Què penses sobre Calamot? Buf, el Calamot. Sobre el Calamot. É um lugar onde me senti muito bem só em chegar. Os meus amigos me aceitaram bastante rápido. Eu conhecia muitas pessoas. É um lugar que, sem dúvida, vai marcar um antes e um depois na minha vida. Eu conhecia muitas pessoas agradáveis que me caíram muito bem. El Calamot és un institut en el qual t'aixeques un dilluns a les 8 del matí i no penses, buah, avui tornaré a escriure, tornaré a escola un altre cop, tornaré a escoltar les avorrides lliçons dels professors. No, tu t'aixeques i penses, per fi és dilluns, per fi veuré els meus amics, per fi veuré els professors que també em cauen. Cada institut és un món i el Calamot és un món per fi. És un lloc el que tu arribes i clar, tu acabes de passar de sisè a primer de l'ESO, és un gran canvi. Nous amics, nova gent, noves cares, i arribes allí i això t'imposa molt. Veus la gent gran que surt, la gent que va i ve, com si fos el més normal del món i a tu t'aterroritza. Però no passa ni un mes i ets amic de tothom, coneixes a tothom bé i sí, que potser diràs adeu a altres amics, però coneixeràs amics de nous i aquests amics probablement et durin molt. Junts. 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 Junts Fem Calamot.